Aquest vídeo és perquè entenguis quin és l'esperit de les beques que ofereixo amb els cursos d'autoconeixement. Jo no vull negar a ningú l'accés a cap curs d'autoconeixement per motius econòmics. L'autoconeixement és massa valuós perquè el diner sigui un obstacle. De fet, ningú no paga pels meus ensenyaments. Mira, el curs, els ensenyaments, són tan valuosos que tenen un valor incalculable, per la qual cosa ningú podria pagar-los. Ni que fos multimilionari no podria pagar aquests ensenyaments perquè tenen un valor infinit, incalculable. Les persones que feu els cursos em pagueu a mi perquè jo em pugui dedicar a ensenyar. Perquè jo pugui pagar la llum, l'aigua, el gas, pugui anar al súper, comprar menjar, pugui agafar el tren, pugui llogar sales per fer cursos, etc. Però, si tu vols fer un curs d'autoconeixement, el diner no serà obstacle. Si necessites una beca, només cal que la demanis, només cal que escriguis un mail, un correu electrònic a info@danielgabarro.com i digues, mira, estic a l'atur, mira, sóc estudiant, mira, tinc una pensió, mira, re, una frase molt senzilla, i m'agradaria tenir una beca. I no cal que adjuntis cap documentació ni que adjuntis res perquè ens basem en la confiança absoluta. I el que farà l'Alejandra, que és la persona que m'ajuda, serà enviar-te un correu electrònic amb diferents opcions perquè tu escollis aquella que et sembli més justa. Fins i tot pots arribar a demanar la gratuïtat total. Però aquí m'agradaria fer unes quantes reflexions. Si jo dono a masses persones sense rebre res, al final no podré donar perquè no podré pagar els sous, perquè no podré mantenir-me, perquè no podré, per tant, les persones que donen sense rebre res acaben secant la font. Tot i així, si et cal, tindràs gratuïtat total i ara t'explicaré que una altra cosa sobre això, no? Però hi ha una altra reflexió prèvia, que és que si reps sense donar res a canvi, et vius com a pobre. Et vius com una persona que no té res a donar. Et vius com un paràsit. Et vius com una càrrega. Et vius com incapaç. I això no és bo, tampoc, per tu. Així doncs, si et cal demanar gratuïtat total perquè realment, veient la teva situació, no tens una altra opció, fes-ho. Fes-ho, però busca formes de retornar el favor. Busca formes de compensar-me. Parla de mi, parla dels cursos, penja. Si jo et faig a tu una classe a la setmana, doncs tu un cop a la setmana o dos cops a la setmana entra a les xarxes socials i digues, aquesta setmana he après una cosa molt útil amb el Daniel Gavarró, amb aquest curs he après això, et el recomano. Perquè d'alguna forma estaràs pagant. Bé, arribats aquí, jo crec que tu pots veure quin és l'esperit de les beques. Una vegada recordo una persona que em va demanar una beca i li vaig donar, i al final del curs me'n vaig assabentar que m'havia demanat la beca perquè estava estalviant per anar un mes de vacances a Egipte. Jo li vaig pagar les seves vacances a Egipte. Hagués preferit no fer-ho. Si prefereixes anar a Egipte a fer un curs de creixement personal, doncs vés a Egipte, però sigues honesta, sigues honest. No em facis pagar les teves vacances. De què s'entén aquesta idea? I després, per exemple, perquè vegis una mica la perspectiva, recordo una persona que deia, mira, nosaltres som tres persones de la família, hi ha un oncle meu, hi ha la meva parella i jo que volem fer el curs, però com que som tres, et demanem una oferta, si podríem venir els tres pagant només dos, i la resposta és, si ho necessiteu, sí. Claro que sí. Si ho necessiteu, sí. Però no perquè sigui una oferta, sinó perquè ho necessiteu. Ara, si ho podeu pagar, ho pagueu, perquè això permet que les persones que realment ho necessiten tinguin beca. I de fet, a vegades hi ha persones que han tingut beca i al cap dels anys, o al cap d'un cert temps, quan les coses els han anat bé, han escrit i han dit, estic tan agraït del que vaig aprendre que et vull retornar el que no vaig pagar-te, o et vull retornar, però
Això ha passat alguna que altra vegada. En absolut és obligatori. Vull dir que, sabeu què passa? Que a vegades hi ha cursos que et diuen no em paguis ara i em pagaràs més endavant. No, jo això no ho faig. Perquè si tu vas ara just de diner i contreus un altre deute, encara aniràs més just, encara aniràs més just. No és adequat per tu. Així doncs, jo tinc l'esperança que hagis vist ben clarament quin és l'esperit de les beques i per què jo dono beques a tothom que les necessita, perquè en el seu moment jo al principi també vaig necessitar ajuda i també vaig tenir un mestre meravellós, l'Esteve Humet, que ens deia: a mi aquest curs em costa això, si ho podeu pagar bé, i si no, doneu-me el que pugueu. I jo estic tan agraït a l'Esteve Humet, un capellà que durant molts anys va ser mestre meu, que vaig entendre que aquesta era l'única forma de fer-ho. I us ho transmeto perquè ho sapigueu. Bueno, callo ja, que m'enrotllo molt. Un petó, i tant de bo ens puguem veure amb alguns dels cursos d'autoconeixement, perquè si tu vols, els diners no seran obstacle.